Savi, que anem cap a classe. Anem. Quanta llum esteu consumint? Al final, l'apagó elèctric es farà realitat. Preocupeu, a l'Europa hem pres una mesura per estalviar la llum. Quina? Aquí hi ha un cartell. En totes les classes de l'Europa hi haurà un cartell que es diu els semàfors de les llums. Llavors, si necessitem una miqueta de llum, Hem de prendre el botó amb el gomet verd. si necessitem una miqueta més, Hem de prendre el botó amb el gomet groc. i en cas si necessitem més llum, Haurem de prendre el botó que té el gomet vermell. I recordeu, el botó vermell és només en cas d'alta necessitat. Utilitzeu el semàfor de les llums.